això, com una entrevista personal o...? Sí. Gràcies per venir, eh? No, si era aquí al costat, no. T'ho pregunto tu perquè com que tens un punt de vista així particular... Ja no em desitges? No. Et volia preguntar coses tipus què és per tu el Nadal, saps? Et posa trista el Nadal? Per què et posa trista, tu? Ja. Potser perquè voldria ser bo, no? Com més tendre, fi... Per què vols ser tan bo? Home, és que és com si fos de monyes, no? Tenir sentiments bonics, em fa ràbia. Ah, molt bé, aquesta ràbia. Què? També hi ha un monstre en tu. Ah, sí? Si fossis un monstre, quin series? Un monstre nadalenc. El tio? El tió, oi? Què vol el tió? No sé. Caga, tió. Vols cagar? Vols que et peguin i fer caca com un tió? Sí. Sí, i tant que sí. Mira. Molt bé, molt bé. Molt bé. Què faig? Vaig al lavabo? Cagar és treure la ràbia. Què més et fa ràbia? Com les abraçades. És que trobo que per Nadal la gent s'abraça molt, saps? No... Molt bé, molt bé, molt bé. però... Són 40. El què? No, que ja està, que jo he de marxar ara. Ja estem. 40 euros. Sí. No, però era una entrevista que et feia jo a tu, no? Oh, però t'ha anat bé, no? Jo et veig millor. Sí. Són 40. Em fa ràbia, això també. Molt bé, molt bé, ja ho tens. Sí. Ja ho tens. El Nadal és ràbia. Sí. Gràcies.